Molt bona vesprada. El saludem un any més en directe, així en Telesafor, des del Centre Polivalent d'Oliva. Què passa així? La veritat és que ja comença la cua de gent, acaben d'obrir les portes perquè ningú es vol perdre esta edició número 19 del Festival de Poesia d'Oliva, el Poefesta. Quan ve la primavera hi ha una alegria insòlita de teuladins i fulles. En este 2024, esta Poefesta no podia estar dedicada a una altra persona que no fora Vicent Andrés Estellés, el nostre gran poeta valencià. Però així hi haurà molta poesia, hi haurà música també de la mà de Martirio, que farà un espectacle dedicat, com no, a Estellés. Anem a anar calfant motors mentre arriba les 8 en punt, que és l'hora en què està prevista que arranqui a ser a l'interior del Centre Polivalent en una aula repleta de gent com passa any rere any. Anem a parlar amb els poetes implicats en guany, però volem tallar la cinta amb la màxima responsable política municipal, l'alcaldessa de la localitat, que ja ens acompanya, Yolanda Pastor. Yolanda, molt bona vesprada. Bona vesprada. I ha arribat 19 edició dedicat a Estellers. La Poefesta, la gent no para d'arribar. Bueno, acabem d'obrir les portes, sí. I pràcticament pronte omplirem un centre polivalent engalanat, no?, per aquesta festa de les paraules i, com bé tu dius, disfrutar de recitar, de sentir la poesia de la gent que ens acompanya i, sobretot, Àngels, tot l'esforç que ha fet com a directora del Poefesta i que anem sumant edicions, allò que va començar fa molt de temps, no?, a un institut a Sierra Gabriel Siscar, s'ha convertit en un referent de la poesia. Així és, un referent, i la gent estava esperant amb molta gana que arribara. Doncs bé, la deixem que vaig a ocupar el seu seient, perquè això d'ací no res estarà allà a rebentar, i això és molt bona senyal. Saps què, Yolanda? A disfrutar. A vos si es veien quan acabe tot, inclòs l'espectacle de Martirio, fem un balanç, val? Anem a disfrutar, perfecte, gràcies. Perfecte, Yolanda, gràcies. Bueno, ja hem vist molta gent que ve ací, i també sabem que és molta la gent que està ahí a través de Telesafor, i no només en l'àmbit de cobertura en la comarca, sinó per streaming a través de la web telesafor.com. Sabem que són moltes les persones que estan arreu del món i que volen apropar-se a la terreta a través del Poefesta. Quina millor manera, no? Anem a seguir fent entrevistes, perquè no es vol perdre aquesta cinta. Ella és la directora, directora general del llibre i foment de la lectura del Ministeri de Cultura. Maria José Gálvez, què tal? Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, fantàstic. La Poefesta, un festival de poesia en majúscules, i cal estar present per a recolzar aquest recolzament institucional, no? Clar que sí, des del Ministeri de Cultura ja venim des de fa uns anys a la Poefesta i cada any és un poc millor. I enguany se supera, any rere any? Enguany se supera perquè la qualitat, la diversitat lingüística i la celebració, com tu dius abans, d'este centenari d'Estellers, que és el poeta de tots els valencians. Així és. Doncs bé, a disfrutar-ho, perquè això ja està a punt de començar. I, bueno, que ja mos han dit que l'espectacle de la Martirio apunta molt bé. Pues anem a seure i moltes gràcies. Gràcies. Bueno, i ara sí, anem directament amb alguns dels poetes. Ell és poeta, tinc quasi per així escrit, és el Rimbaud de Getafe, en al·lusió al poeta francès Arthur Rimbaud. És, jo crec que és el més jove, si no que us ho digueu, Mario Obrero, que és poeta, però enguany, què tal, Mario, com estàs? Molt bé, encantat. Bueno, veiem que ja tens el micròfon preparat, això és que enguany Àngels dius, mira, confia en tu. Tu enguany seràs el mestre de cerimònia. Bueno, no només porto el micròfon, porto una xaqueta que és seua. I es nota que és de l'Àngels. Sí, bueno, enguany. Una responsabilitat, no? Una responsabilitat, un plaer alhora. A més, la Poefesta té la meva edat, jo tinc 20, la Poefesta en té 19, sí, que sí. Estem ahí al costadet, i és una alegria sempre vindre, i a més, enguany, reivindicar un poeta com Estellers. És un plaer. Bueno, estan totes les coordenades perfectes per a disfrutar-ho, i bueno, qui repeteix és perquè li ha agradat. És el teu cas. Bueno, jo espero que sí, i per altra banda, a mi sempre ho dic, em fa il·lusió, soc dels madrilenys que anem a conquerir el País Valencià a l'estiu, estiu a Xadènia, i tenir ara l'oportunitat no de vindre, però des d'una perspectiva ben distinta i amb una tendresa i amb una escolta també com és aquesta de la Poefesta, per a mi sempre és un plaer. Doncs bé, a disfrutar-ho. Anava a dir-te repassar el guió, però ja ho tens tot més que superat, i ara toca disfrutar-ho, no? Sí, ho disfrutarem segur. Perfecte, moltes gràcies. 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 Bueno, és el Benjamín de la casa, podríem dir. Seguim, perquè un altre nom és Miren Agur Meave. On vas guardar la maleta de la imaginació? Què hi ha ara a dintre? Està així. Miren, què tal? Muy buenas. Buenas tardes, bona vesprada. Bueno, disposta a disfrutar de la Poefesta?
Efectivamente, contentísima de haber sido invitada, porque este tipo de encuentros son siempre un encuentro no solamente para la poesía, sino para las emociones, para la sensibilidad, para la cultura, para el saber y para muchas otras cosas. Bueno, tengo por aquí anotado que es muy amiga de una colaboradora de Hoy por Hoy Gandía, de Radio Gandía Ser, que somos nosotros, María Josep Escrivá. Bueno, usted es Premio Nacional de Poesía 2021 y a veces va a su casa, aquí en un pueblo de la Safor, y salen versos fantásticos. Qué fantástico es el mundo de la poesía. Pues es maravilloso, porque la poesía es también un puente, ¿no? Un puente que una construye sin saber muy bien quién va a encontrar el otro lado. Y efectivamente, y precisamente, yo conocí a Vicent Estellés, estando en casa de su obra, me refiero estando en casa de María Josep. Estuve pasando unos días hace unos años y rebuscando en sus estanterías me encontré con un libro maravilloso, el libro de Maravelles, del cual apunté unos versos que me llevé en mi cuaderno a Euskadi. Y ya desde entonces le acompaña a Estellés. Así es. Y sobre todo hoy. Y María Josep, gran amiga y poeta. Bueno, pues miren, gracias por atendernos en estos momentos previos a disfrutarlo de este gran espectáculo de la poesía. Gracias. Gracias. Bueno, son varios expoetes. Pasem ara a parlar de altre. Vens dels morts i tornes a la vida i rius i cantes. Estem parlant de Jaume Pérez Montaner. Jaume, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, content d'estar així en la Poefesta. Suposo que havia sentit parlar d'ella. Havia sentit parlar d'ella, estic molt content. És la segona vegada que vinc, Vaig estar convidat una vegada, no? Ja fa uns quants anys. Ja fa uns quants anys, no? En l'Olímpia. En l'Olímpia, efectivament, sí. I ara, en este any Estellés, vamos, més especial encara, sí que... És un any especialíssim perquè són 100 anys del naixement del gran poeta Vicent Andrés Estellés i després jo penso que és un programa magnífic, poetes que jo admire, que estan al costat nostre i que recitaran avui els seus poemes. Molt content. No anem a descobrir res d'Estellés perquè vostè ha conreat la crítica i l'assaig literari dedicats de manera especial a interpretar la poesia de Vicent Andrés Estellés, tot un luxe. Bueno, ara disfrutarem tots ahí dins, d'ací un ratet, d'aquest gran recital poètic. Efectivament, jo espero que sí que siga un plaer per a tots, per a mi segur que ho serà. Jo espero que ho siga per a tots. Això es transmet al públic. Estupendo, espero que sí. Moltes gràcies. Gràcies. Bueno, seguim nosaltres, està la gent fent-se fotografies perquè volen immortalitzar este moment. Una nit somiava que era un múscul d'una ala, com a la boca d'un mut cada paraula volava bategant un aire negre. Ell és Manuel Forcano, el tenim així amb nosaltres també. Manuel, un dels grans referents de la generació dels imparables. Què tal? Molt bé, molt content d'estar aquí al Poefesta. Bueno, és una festa al voltant de la poesia meravellosa i apropar al poble, a la ciutadania, la poesia, que això ho ha aconseguit Àngels Gregori, i només hi ha que veure com estarà la sala, com està allà i com estarà després. No, la veritat que aquests darrers anys la poesia s'ha convertit en un veritable espectacle. A la gent li agrada venir a sentir la poesia més que llegir-la, i per tant la Poefesta és un exemple més d'això, no? La gent ve a sentir, i els poetes sempre diem que ens agradaria que tota la gent que ve a sentir-nos recitar al mateix temps compressin els llibres i poguessin llegir la poesia al mateix temps. La poesia ja fa temps que deixa de ser-ho en la Germana Menuda. Van cridar-ho, si és que volem parlar amb els companys abans que comença l'acte. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Bueno, seguim ràpidament perquè ja se'ns esgota el test. Berta Piñán está a nosotros. Berta, en Davant. Bueno, muy buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, una de las voces más reconocidas de la literatura asturiana y aquí en el Poefesta. Todo un lujo en este año Estellés. Sí, maravilloso el año Estellés, maravilloso estar compartiendo nombre con uno de los grandes de la poesía española, de la poesía en catalán, en Valencia. Y nada, emocionada de estar nuevamente en Poefesta y de compartir esta auténtica fiesta de la poesía. Bueno, les está llamando, que sí, venga, llamando. En este caso, si podemos rápidamente con la última compañera. Gracias, Yolanda Castaño, ya rapidito, porque se nos ha ido Carlos. Muy buenas, ¿qué tal? Empieza nerviosa, encantada... Nada nerviosa, muy feliz de volver a Oliva y fantástico poder estar una vez más en la Poefesta, mi segunda ocasión. Bueno, es todo un lujo como una de las voces más internacionales de la poesía gallega a disfrutar de este espectáculo dedicado a Estellés, el gran poeta valenciano. ¡Viva la poesía!
Y tanto que sí, y de las lenguas minorizadas tienen que abrirse a todo el mundo y que haya más lectores sí. y lectoras para Estelles. Diversidad poética, muchas gracias. Sí. Gracias a gracias. Vosotros. Bueno, hem d'agrair als poetes que s'hagin atès en estos moments perquè estaven estirant-los per a que entraren al que és la sala, no?, d'este centre polivalent, que torna a ser el palau, ja podríem dir, el palau de la poesia, gràcies al treball que fa especialment Àngels Gregori com a directora artística d'este Poefesta, Festival de la Poesia, que arriba a l'edició número 19, i la veritat és que és una barreja fantàstica, no? És entrada lliure i gratuïta, i la gent, és molta la gent que aprofita esta crida per accedir, i venen amb temps, fan cua, per a tindre el seu seient. El Teatre Olímpia es va quedar menut, evidentment, i en inaugurar-se este centre polivalent directament es va traslladar ací per a obrir encara més si cap les portes a tota la ciutadania, veïns, veïnes, no només d'Oliva, perquè estem veient passar a moltes cares conegudes que són veus amb una ja trajectòria reconeguda, veus poètiques de la nostra terreta, de la comarca de la Safor Valldigna, que estan ací presents, i alguns d'ells han estat participant. I venen de diferents parts de l'estat espanyol, des d'Astúries, Santiago de Compostela, des de Madrid també, des de Barcelona, és a dir, diferents punts i són estils, veus diferenciades en el món de la poesia. I per a posar el colofó estarà Martirio, com s'ha dit en les xarxes socials per part de l'organització, estem a punt de disfrutar d'una delícia musical en una nit de perfums poètics i emocions a flor de pell. Està la gent ja col·locant-se en el seu lloc perquè està a punt d'arrencar. Ara mateix falten uns 4 minuts exactament per a que siguin les 20 hores, les 8 d'esta vesprada, i són les puntuals, a les 8 arrenca. Enguany, com diem, es dedica la Poefesta al gran poeta de la Comunitat Valenciana, Vicent Andrés Estelles, en homenatge al 100 aniversari del seu naixement. Per això, a l'inici de la velada anem a gaudir dels versos del poeta de Burjassot amb una peça audiovisual que l'organització ha preparat expressament a toc per a aquest moment. Bueno, una curiositat, coneixien vostès l'amistat que hi havia entre Estellers i el nostre Premi Cervantes, que ha estat sempre l'alma mater d'esta Poefesta, pare de Francisco Brines? Doncs bé, Estellers va dir de Brines: un bon amic, un amic d'aquells del qual mai no podries precisar quan ni on el vares conèixer. Això deia Estellers del seu amic, el poeta d'Oliva, Brines. 3 minuts queden. Bueno, vull recordar també que l'any passat, en el 2023, esta Poefesta va rebre el Premi Difusió que atorga l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana en l'àmbit dels Premis de la Crítica dels Escriptors Valencians. Per tant, l'organització mostrava la seva satisfacció, no? Àngels Gregori estava més que pagada, podríem dir, en rebre aquest reconeixement important. També van rebre el 2019, este Poefesta, la Fundació Bromera per al Foment de la Lectura. Va ser en el 2019. Reconeixements més que merescuts en este festival de la poesia. 2 minuts queden, i quan acaben les lectures hi haurà recitals poètics, aniran en parelles els diferents, perquè Mario Obrero serà el conductor de l'acte, i després hi haurà emparellats. Les veus poètiques aniran interpretant aquests versos sobre l'escenari del centre polivalent d'esta localitat d'Oliva. I ja, quan acabi tot, serà la participació en la intervenció musical de Martirio, que estarà molt ben acompanyada també per guitarra. I Martirio, què dir d'ella, no? És pionera en l'actualització de la música popular espanyola i sud-americana. I com hem dit abans, serà un espectacle dedicat al centenari d'Estellers, el gran poeta del País Valencià. Els gust versos d'Estellers: el teu nom i el meu nom, més que escrits, arrapats. Aquell amor, l'amor, amor d'ungles i dents. Estem ja a les portes de disfrutar esta edició número 19 del Festival de Poesia, i que torna a convertir Oliva en l'epicentre
de la poesía, una nova edició, i tornen amb més força que mai de la mà de Vicent Andrés Estellés i amb la presència d'aixòs set poetes dels més importants del país, provinents de diversos territoris, que s'unixen per a celebrar aquesta gran festa de la paraula. Així és que ja estem ja en el conte enrere. Veiem així a l'exterior, sembla que està a punt d'arribar alguna autoritat política. Bé, des d'ací estem veient també a l'exterior l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, que no s'ha volgut perdre aquesta cita poètica. Hem de dir que, a més d'alcalde, José Manuel Prieto és periodista i poeta també, així és que estarà donant suport institucional des del Consistori Gandia a aquest acte. Han eixit a les portes la directora general del llibre i foment de la lectura del Ministeri, Maria José Gálvez, i l'alcaldessa de la localitat, Yolanda Pastor, acompanyats, com no, per la directora artística de la Poetfesta, Àngels Gregori, i estan a punt de, estan ja saludant a l'alcalde de Gandia, tal vegada per això ese xicotet retard, no?, en l'inici de la Poetfesta, estan saludant a José Manuel Prieto i van accedir ja al centre polivalent per a que ja comence esta edició número 19 de la Poetfesta. La gent dins suposa que ja tindrà molta gana de començar. Bé, abans comentava, no?, aquesta novetat que normalment sempre veiem a Àngels Gregori com a directora artística de la Poetfesta, presentant de l'acte, no?, donant pas als diferents poetes, però enguany li ha donat la batuta al seu amic, molt amic i poeta, el jove Mari Obrero, amb qui hem parlat abans. Alguns, de manera irònica, se li diria el Rimbaud de Getafe, no?, en al·lusió al jove, molt jove poeta francès, Arthur Rimbaud. Ell va néixer, com us ho ha dit, en el 2003, té un any més que la Poetfesta, i va començar a escriure als 7 anys, diversos llibres, des de Carpinteria d'Harmònicos, que ha sigut el Premi de Poesia Jove Fèlix Grande en el 2018, Ese Ruido Ya Pájaro, Premio Loeb, no, el Peach Tree City, ese va ser el Premi Loeb en la creació joven en el 2021. Col·labora, de fet, també en micròfons de Ràdio Nacional d'Espanya en la secció de poesia Un poeta a París, i ara pues, es va sorprendre sent el presentador conductor d'este festival de poesia d'Oliva. Bueno, ja passen dos minuts. Número Capicua, 20:02. Esa és l'hora que sona ara exactament, i en directe, en Telesafor. No sabem si falta alguna personalitat política més, però des d'ací estem veient, estem a les portes de la porta d'accés del centre polivalent, veiem que continuen esperant. Això vol dir, es fa pensar que hi ha alguna altra personalitat que està a punt d'arribar. Continuen Maria José Gálvez, la directora general de Llibre i Foment de la Lectura, l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Pastor. Àngel Gregori ha tornat a accedir. Jo no sé si és que ja han de començar, perquè també este festival de poesia té la fama de ser puntual. De fet, la gent ja arriba amb molta antelació per a ocupar cadira, per a tindre cadira, per això que la gent ha arribat i la gent ja està sentada. La gent ha sigut puntual. Veurem quan pot començar i quin és el motiu del xicotet retard. Set poetes que van a donar color a este festival de poesia, l'edició número 18. Número 19, perdó, el festival de poesia. Ja són quasi dues dècades de Poetfesta, i cada vegada és més el suport institucional que rep este festival de poesia, perquè les administracions no es volen quedar sense estar presents en esta gran festa de la poesia, perquè no és habitual tindre un festival on la poesia siga la protagonista, i anem a veure què és el que dona de si avui. Continuem esperant l'arribada d'alguna autoritat política, no sabem exactament de qui es tractarà. Així és que anem a... estem
retrasando un poquito el poder disfrutar del Festival de Poesía de Oliva. Comentaven que cada vegada són més les institucions que volen donar suport a este festival. He pogut comprovar, en parlar amb els poetes, els 7 poetes que participen, que han sigut convidats enguany, que venen des de diferents, comentaven, des de diferents punts de l'estat espanyol. Bueno, ja hem pogut averiguar la persona que s'ha retrasat un poquet, no sabem per què, tenia que estar així a les 8 per a que poguera començar puntual este festival, és la delegada del govern, és Pilar Bernabé, que per això han eixit responsables polítics, com és la directora general de Foment de la Lectura, l'alcaldessa d'Oliva, amb l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, a rebre a la delegada del govern, a Pilar Bernabé, que de moment no veiem que vinga ningú cotxe oficial a les portes del centre polivalent. Això vol dir que la gent que ja està en el seu lloc haurà de continuar esperant a que Pilar Bernabé arribi i pugui començar l'acte. De 9 edicions, de 9 anys, que es diu Pronte, i la Poefesta continua creixent, continua sorprenent-nos amb veus diferenciades, veus poètiques que tenen el seu reconeixement per diferents parts. Per exemple, l'última poeta amb qui parlàvem, Yolanda Castaño, ella, li ho comentava, és una de les veus més internacionals de la poesia gallega actual, ha publicat 7 poemaris, els seus llibres han merescut els principals guardons del panorama gallec, així com el Premio de la Crítica Espanyola en 1999, el Ojo Crítico en 2009 i el Premi Nacional de Poesia de les Lletres Espanyoles. Sembla que ja arriba. Sembla que sí, ja ha arribat el cotxe oficial amb la delegada del govern, Pilar Bernabé, que està saludant, però saluda mentre va avançant, perquè ja hi ha un xicotet retras en l'inici, són i 7 minuts, els que passen de les 8, ja en un 3 i no res arrencarà esta Poefesta, perquè estan accedint ja al centre polivalent i les autoritats polítiques, i esperem que arrenque d'ací no res, perquè ara sí, ja podem dir que ja estem tots, ja pot arrencar l'edició número 19 del Festival de Poesia d'Oliva, la Poefesta. Si és que espero que siguin còmodes, estiguen a casa, estiguen on estiguen, perquè van a disfrutar d'un gran espectacle poètic amb música inclosa, però música compromesa, i enguany compromesa amb Vicent Andrés Estellés. I és que Martirio, reconeguda per diferents generacions, continua implicant-se en la producció poètica i enguany dedicarà el seu espectacle a Vicent Andrés Estellés. Així és que tenim tots els ingredients per a disfrutar bona cosa d'esta Poefesta i continua arribant gent al centre polivalent, perquè això serà un no parar d'entrada de gent, perquè no sabem si quedaran cadires, això sí, perquè sempre hi ha molt d'interès per estar en el Poefesta. Ara sí que ja el compte enrere, en sèrio, perquè ja ha arribat l'última autoritat política amb la delegada del govern, amb Pilar Bernabé, i ja podrà començar este festival de la poesia, la festa de la paraula. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens, i tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetlar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera,
vida amunt, nacions amunt, l'enaltida condició. No tot serà, però, silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just, no diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat com no siga del teu poble. Potser et maten o potser s'enriguen, potser et delaten, tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. Amigues i amics, Corporació Municipal de l'Ajuntament d'Oliva, Yolanda Pastor, alcaldessa d'Oliva, Pilar Bernabé, delegada del Govern, María José Gálvez, directora general del Llibre del Ministeri de Cultura, Carmina Andrés, filla de Vicent Andrés Estellés, autoritats polítiques, directors de la Fira del Llibre de València, de la Plaça del Llibre, de la Fundació Bromera i amics del seu Consell Assessor, presidenta de l'Acadèmia de la Llengua Valenciana, de la Fundació Baleària i presidents de l'Associació d'Editors i de la Fundació Full, col·laboradors, poetes, amigues i amics, que cada any ompliu la Poefesta. Molt bona nit a totes i tots, als que esteu ací, als que esteu seguint-nos des de casa per la televisió i també cal dir-ho, molt bona nit al nostre amic Vicent Andrés Estellés, que en el centenari del seu naixement ha volgut néixer amb nosaltres en aquesta trobada plena d'alegria, goig del carrer i llengües. Enguany celebrem la 19a edició de la Poefesta. I ja us haureu fixat, jo no sóc l'Àngels Gregori, porte una jaqueta seua en el seu honor, no ho sóc, no ho sóc. La dissenyadora artística, capicor d'aquest somni civil que és la Poefesta, m'ha convidat a introduir els i les poetes convidats avui i que ens acompanyen. I jo, que tinc la mateixa edat que la Poefesta, sé perfectament i soc conscient que poques voltes trobem una representació tan excepcional de la poesia en les diverses llengües de l'Estat, acompanyada també per la intervenció musical d'un artista de la mesura de Martirio. Encara més estrany, arribant a Miraculós, és gaudir de l'esdeveniment poètic més important al País Valencià al costat de cents de persones com vosaltres compromesos amb la bellesa. Abans de tot, hem de donar i volem donar les gràcies a l'Ajuntament d'Oliva, que amb el seu suport incondicional pren la Poefesta com una qüestió d'Estat, i també hem d'agrair la col·laboració enguany del Ministeri de Cultura i la seva Direcció General del Llibre, el Còmic i la Lectura. Ajuntament i Ministeri fan conjuntament una merescuda i necessària aposta per la poesia i això que Estellés anomenava el dret a l'alegria. Una alegria que va més enllà de les mentalitats més fosques, de l'actuació política més indigna davant d'un poble i d'un llegat com el que Estellés ens va dedicar a cadascú de nosaltres. I dic cadascú, als del Verger, als dels poblets, però també als veïns del carrer Mise Mascó, als de Getafe o als de Nova York. El poeta va escriure, amic, no sé qui ets, però a tu dedique els meus cants. La invitació a la poesia és sempre allargada, com la línia de l'horitzó. El poeta dedica els seus cants al desconegut, al que encara no hi havia arribat, a l'estranger, de llengua o de pàtria, que s'acosta a la festa del llenguatge. Necessitem, amigues i amics, necessitem més que mai paraules. Necessitem l'alfabet fosforescent de pedres, el pregó idioma, perquè atacar una llengua, la seva normalització i ús, els seus drets fonamental, és atacar el pensament, és atacar l'acció que la ciutadania pot demanar, exigir i fer quan té paraules. I avui al País Valencià, com a tants i tants llocs de l'Estat, ens demanen silenci i torna a l'Estellers quan encara ens queden tantes coses per dir. No s'ataca una llengua per imposar una altra, s'ataca una llengua per imposar silenci. I jo, que sóc getafenc i poeta, com totes i tots els que esteu avui ací, m'agraden i estime les paraules. Per tant, estime totes, les més xicotetes, les més amagades, les que circulaven com una consigna. Fins que l'estranyesa siga que un xiquet de Getafe parla valencià i no que millers de valencians no tenen el suport i la gestió política idònia per a parlar la seva llengua, ens queda molta feina. Però tranquils, l'Estellers... Vicent Andrés Estellés deia que l'exemple és allò que val.
I vull des d'ací, des d'Oliva, donem exemple en un crit universal per la defensa i la celebració dels que ens fa ser lliures, del que ens fa pensar i del que ens fa també desitjar. La poesia es dedica a preguntar, es dedica a dubtar davant dels toreros que anomenen tradició al monoteisme o als bous. La poesia proposa una secció diferent. Tradició. Tradició són les llengües. Tradició és el gallec de Yolanda Castaño. És l'asturià de Berta Pinyan. És l'èuscar de Mirano Gurmeave, el català de Jaume Pérez Montaner o el català de Manuel Forcano. Això també és tradició i també és mescla. Davant d'un món que vol bel·licisme, la poesia també dubta i encén una veu de llibertat i de memòria civil dels patiments. Deia García Lorca que hay que dejar el ramo de azucenas y meterse en el fango hasta la cintura para ayudar a los que buscan azucenas. I Estellés va parlar en un poema de l'escàndol d'Azucenes. I amb aquest escàndol, al costat dels poetes que han sigut la veu d'un poble, vaig escriure fa molt d'anys a un institut dels Estats Units aquest poema. He soñado con mis ancestros y su olor a patatas robadas. Los he visto varear olivos con la cara llena de espinas. He visto a mis ancestros bailar sobre una montaña de ajos. Al abuelo y su traje marrón. A la abuela encendiendo 6 velas en el altar de la caldera. Hablo del que juega a vestir las cerillas con barro y de los que cuentan chistes con la ventana cerrada. He visto a mi madre, una niña mirando con pantalones vaqueros al mar. He visto la ropa en los tendederos de Venecia y a los poetas en Nueva York cuidar una tórtola y su dulcimer hecho con nieve pisada. Me he visto mirando al nuevo mundo con las memorias de Mayakovsky bajo el jersey. Me he visto mecerme lento en los sueños de una chimenea, los barcos, el té y los poemas de Emily Dickinson. He visto a mis hijos cantar ebrios en los confesionarios. El frío, como un erizo envuelto en serrín. En alguna colcha yace un pájaro azul, algún sueño sin calcetines que va comiendo rajas de sandía. Los estudiantes de español me recitan al unísono. Verde, que te quiero verde. Verde viento. Verde rama. El barco sobre la mar y el caballo, la montaña. Camino por los pasillos de un mundo que huele a gofre y a gasolina. La nostra, amigues i amics, és sempre una veu compartida. I és una veu amb accent. I és una veu plena d'errors i de desig. I m'imagine també al Central Park o al carrer més brut de tot Chinatown a una xiqueta dient ella tenia una rosa de paper. I també m'imagine milers de persones a la cinquena cridant no hi havia Nova York, 2 amants com nosaltres, 4 amants com nosaltres en són parits ben pocs. Pense per suposat en els que diuen que és sorprenent el fet d'una cirera, però també en els que pronuncien és sorprendente el fet d'una cereixa i és sorprendent el fet d'una cereza. Arrigarria da, gereziaren izatea. Perquè Estellés, en el seu primer poemari escrit en valencià, ens avisava el món resulta estret per a la nostra alegria. I cal dir una volta més, enfront de les estretors i els silencis, les nostres veus, la nostra alegria, les nostres paraules sorprenent i reivindicativament il·luminades. Diu Mirano Gurmeave, maite diren tokiak, biltzen ditu urrunak. La llunyania conté els llocs estimats. Perquè les distàncies temporals, geogràfiques i lingüístiques a la poesia no fan aversió, ni fan odi, sinó que fan estima, tendresa i afecte. I per altra banda, Jaume Pérez Montaner és un poeta que ha somiat una aurora impossible que ens fa l'ullet. Tot allò que diuen impossible, tot allò que és llunyà, esdevé per aquests primers poetes convidats a la defensa d'una forma que vol posar llesques a la taula, fer un crit de denúncia i bellesa amb l'aurora que guardem al pit com una proclama. Jaume Pérez Montaner, Mirano Gurmeave, esteu convidats a l'escenari. Thank you.
Bona nit. Vaig a llegir el primer poema i el segon també. És un poema dedicat a la memòria de Joan M. Monjo i, en el fons, un poema dedicat a Oliva i, en general, a aquestes terres de la Safor. Diu així. Amb Àngela i Joan tot era més planer. La dèria de dir o dibuixar aquell profund paisatge, 77 maneres de seure a la finestra i simplement mirar. La serra abstreta entre la mar i el cel, una lluna que acaba de trencar la closca de les ones. Era agradable en qualsevol indret on ens trobàrem. Gandia o Altea, Guardamar, Sant Jeroni de Cotalba, Xaló, l'Albir, la Trova, botant marges i sèquies, collies els nixons més tendres del camí. Abraçades i adeus, Oliva, un film de color sèpia, una posta de sol desesperada, centellejant Oliva. Vam sopar figatells a la plaça del poble, coques de dacsa i unes gambes minúscules de riu. No sé per què els capvespres t'horroritzen. Arratsaldeon, bona vesprada. Antes de leer mi primer poema, me agradaría decir que el primer contacto que tuve con la poesía de Estelles fue precisamente muy cerca de aquí, en Miramar, en casa de una gran amiga y gran poeta, María Josep Escrivá. Ella se había marchado a trabajar y yo, como curiosa que soy, empecé a rebuscar en sus estanterías y con qué me encontré, entre muchas otras cosas, con el Llibre de Maravelles. Cuando ella volvió del trabajo, le pregunté sobre el autor, ella me dio todo tipo de explicaciones y sobre todo recalcó la importancia y el significado de este autor. Y bueno, yo me llevé a mi casa apuntados en un cuaderno algunos versos, como por ejemplo este, en el que creo que la palabra amor se puede aplicar a cualquier otro concepto. No comprenem l'amor com un costum amable. Y ahora leo el primer poema en traducción de Pau Joan Hernández, que es un poema en prosa sobre la memoria de una mujer y su viaje hacia la soledad. En catalán, Vasall al moll. Potxingo a mollan. Zeure buruari begira zaude potxingo batean eta ostadarrak apaintzen dizu aurpegia. Paradisu zahar batera zaramatza gasolio aztarnak. Argiak atzenengoz atera du mihina zurektoplasma uretan ezabatu orduko. Barrenean ikusten zara, lore artean istripua onarturiko Ofelia bat bezala. Eztabaidan zabiltza guardasolaren muturrak zure islari ditatzen dizkion zirkuluekin. Iletargiak atoian dakartza eguzkitan sendatzen jarritako potinak, galipota, ondarrean utzi eta ondarrak jandako oinatzak, algen usaina hilean, kresalaren agonan. Arraunez mintzo den abesti bat dinozu zurmurka. Zure ninian, endredatu zenean, izurde ilurranaren ninia, horrek iragarri zituen betiko zure zoriak. Atxarekin puztuko duzu bela, purpurinaz jantziko arrankilak. Belarriak estali behar dituzu marinel baten ahots hilgarria ez aditzeko. Pinturaz zipristinduriko galtzadarriak, festarako makillaje laginak. Maoizko amantalak balkoietan, eskatak lentejuela. Norai ugertuak, karroza mugigaitzak. Estrepu bi dauzkazu eskuturretan, ezerezari lotzen zaitxusten berbaminen txikotak. Zergatik etzenuen ikasi amuekin olgetan,
arrainen noblesian sinisten zenuen horrik arrakatzen dabilzki zubiotza, botanika formula berriak ikertu bitartean. Dzingoan arrantzeginda, zeure burua atera nahi zenuke putzutik, baina ariak palt egiten dizu, eta irudiak ies. Eta urrustuak urruntzen usten zaitu, portuan aurrera errautzesko bidean. Continue amb el record de Joan Monjo. De sobte, el pensament convex de l'abadia, les múltiples maneres del silenci, pebreres ofegades, i no volíem creure. Sempre es torna endarrere, a la infantesa. A casa no ens donava per a més. Pebrereta amb sangatxo, un tros de minxo, i per a berenar un ras de faves torrades al forn. Complicitats pot ser de temps i de vivències. El record esborrat i ara només les ombres, com un ducat les ombres i l'oblit. Este segundo poema, Irían y Vilceco y Arreibideac Instrucciones, es un deambular de supervivencia en unas ciudades que considero cada vez están más deshumanizadas. Irían y Vilceco y Arreibideac. Soka ukitu. Soka ukitu bide gurutzeetan ez galtzeko. Umeltasuna igarri. Umeltasuna igarri zapatetan eta begien barruan, arimaren pisuari zubietan biltzera deitzen dion zerrori. Paraleloan pentsatu erreilek bezala eta diagonalki begiratu espaloian etzandakoari, mantari, ardobrikari, txakurrari. Kakaputza naiz, hobenukeen sekula jaio izan espanintz. Parkeetako sinfonia aditu. Parketako sinfonia aditu txoriak urkatuz eta zuaitzen kimua koskadaka zikiratuz. Arkupeak zeharkatu eta aldarez aldare jardun soseguaren bila itzalen artean alderrai dabilen didoren pareko. Listua irentzi jauretxe arteko plaza bateko kamareroari galdetzean. Ekarriko aldidazu tila bat zikutarekin. Barkatu. Tekila bat? Ez, gilda bat. Tarte batez museoetan bizi, mendeen pildarrak bizi eskataduna mantaletan, burdin printzaz beteriko hotzaretan. Bularrak igurtzi. Aragi abandonatuzkoa ingeru bi horiek igurtzi eta belak erretzen ikasitako hemen larruan jarri. Hiriaren gogokoa izan nahi izan, ahapeka kantuan ari delarik. Kutsa bat naiz, zoo bat naiz, karpeta bat naiz. Hemen beti dago tokia beste piztia batentzat, jainkoaren zerrendetan legez. Egoak jantzita dituzula egiaztatu, jakinik ilunpean estela urrezko zagarrik. Oinetan geratzen zaizkizun behatzak zenbatu, uso gaixoa. Eta soka ukitu, soka ukitu. Soka ukitu. Els dos poemes anteriors que hem llegit formen part del llibre ja relativament antic titulat La casa buida. El que vaig llegir a continuació, Cavall, forma part del llibre inèdit que està a punt d'eixir, cosa d'una setmana o dues, titulat Abans del vers. Cavall està dedicat
a la memòria de Vance Savage. Ho va saber molt tard, quan feia ja 3 dies que havia mort a Omaha. Lluny de casa no saps on els camins et duen. La ciutat no existeix, tan sols és un miratge. Només 111 milles de Portland a Eugene. Sopar amb el Miquel i la Judit. Long Island i Grey Neck en el record. S'obliden tantes coses entre el fang i la pedra. S'obliden tantes coses. Qui diu que vas estar a Nàpols? I encara menys, qui diu que vas escriure aquest poema contemplant el Vesuvi? Pot ser una postal. R.V.S. El crit obscur del somni d'una posta de sol. La mirada naïf sobre un poblat indígena. Recordes el seu nom. La líquida presència dels ulls. Diuen que pels matins cavalca el seu cavall més jove. No ens deixava la pluja veure el bosc i els arbres abatuts escampen el seu pes a les voreres. Sempre costera avall, has de creuar el riu. Oculta emoció en el teu paisatge, clavat a les parpelles. La mort deixa les coses al seu lloc, o això en diuen. Este último poema tiene un título muy apropiado para una noche de viernes porque se titula Un gin tonic en Miramar con la señora Atwood. Pero este Miramar es el nombre de un terrenito, de una huertita que mis abuelos trabajaron en la posguerra y que actualmente pues, es mi lugar de escritura y de encuentro con los amigos. En este poema planteo las típicas preguntas que todo creador se hace a sí mismo, básicamente sobre la función de la poesía. Adut Andrea eta biok gin tonic bat hartzen Miramarren. Baratzean eman dugu arratsaldea, zume zurizko besaulkietan jarrita, kiwi jasminen aterpean, Adelfaren koreografiari begira prisan. Hor dira artazia, karrastelua, itzurra, poeta orok behar dituen lanabesak. Urazkan hasi dire igelak beren silabak askatzen, beti bat, eriotzaren temperatura bezala. Zenbat hildako hemen belar artean, esnatzear gure aurreneko malkoarekin batera. Sosoak palmondoti gorostira egaka nire galderari itzuri. Zertaz idatzi. Mai gainean paratu ditut aukerak aperitifeko ziskamizken antzera. Memoria talkatuak zirrimarratzen duen nortasunaz. Gure genealogiak hautsi beharreko markez. Pausatutako tokietan begiak bakandutako zeinuez. Indarkeria orotan bakoitzak itxasten dugun zeiluaz, desamodioaz eta doluaz eta eriotzaz eta doluaz eta damuaz eta doluaz eta doluaz eta doluaz, poesiaren misterioaz, zertarakoaz, muga egunaz. Elurmaroak ez daki ura denik, errautza zer da, zer izan zen oroitu ezin duen hautsa. Shhh, eten dit Margaretek gogoeten jitoa, eskuzimurrarekin neure eskuari helduta. Atera ezazu beste kopa bat, my dearest. Zer egiten duzun, ez du larregi inporta. Moltes gracias, eskerrik asko. Eskerrik asko, Miren Agur, moltes gracias, Jaume. Intensament recorda que he viscut en un lloc concret, entre unes gens concretes, en un país concret.
L'estima d'Estellers pel seu país sempre va portar una concreció, però gens purista, una concreció acollidora, una especificitat que ens va parlar de coses tan universals com la pau, la dignitat i la identitat dels pobles. Universals són tots i cadascun dels poemes del mural del País Valencià, les figueres lentíssimes i les pladilles que ballen a casinos, les nits rodones de l'extensa lluna on tinyent la raó secreta dels seus versos. La concreció d'Estellers està radicalment oposada a les fronteres que imposen els poderosos, perquè ens parla d'un lloc al món, però per a tot el món. Perquè la poesia mai tanca la porta a ningú i no té alarmes de seguretat ni té panys. La poesia és clau i escollita. L'únic accés que demana és l'honestedat, la certesa de no escriure ni viure res que no siga cert. I ben cert és, com diu Berta Pinyan, que la nostra llei, com tantes altres, una història de silencios. Apropar una història i una realitat d'escales fosques implica afegir al discurs tot allò que sempre ha estat de fora, com diria l'Estellers, a les dones que treballen, als xiquets que tenen fam i somriuen, als homosexuals a la vora del riu i a les que portaven fruita i mantes a la presó model. I això es mescla i és empatia. No es tracta, amigues i amics, de fer falles a Madrid per 46.000 euros. La paraula no necessita grans actes de superficialitat. La paraula conté al seu esperit una visió que sempre naix i es fa amb els altres. Manuel Forcano ens avisa: és ric qui somriu en recordar. Estellers va somniar i enyorar un temps que no era vingut encara, nou de cançons, parelles satisfetes, el menjador obert de bat a bat i el sol entrant fins al darrer racó. Berta Pinyan i Manuel Forcano són eixe temps que ha sabut créixer des del fons de l'oblit i la imposició. Perquè pensa Forcano, el desig és un àncora que vol arribar al fons il·luminat de l'aigua. I allà, en el fons, és on les coses brollen, amb emergència i alegria. Des d'un lloc concret, com l'asturià, Berta Pinyan ens pregunta: com se diz na vuestra, na nostra llengua, la palabra futuro? Estellers, en la llengua de Forcano i en la llengua nostra, va contestar: perquè crec molt, molt intensament en un futur, ara escric aquest llibre. El poeta va creure en un futur i avui ens arriba amb els noms de Berta i Manuel. Berta Pinyan, Manuel Forcano, esteu convidats a l'escenari. Bona nit. Bones noches. Estellers tenia una vinculació, tiene una vinculació familiar, directa, con Asturias. Y tengo que decir que dentro de poco vamos a poder hacer de este poeta universal, queremos hacerle un poeta también nuestro asturiano, y vamos a traducirlo, está ya traduciéndose a la lengua asturiana. Por lo tanto, de una gran alegría. Bravo. Empiezo leyendo un poema que ya tiene años, que se llama Mitos de familia, y que dice así. Mitos de familia. Fuimos demasiado comunes, o soy que perezosos en casa para los mitos. Pero hubo de ellas cosas que pasaban perríbanos como una ya parada, que mi abuelo soñó con los caballos rusos pasteando en el llanás del áspero como corderinos mansos en el invierno del 45, que comía azúcar de la mano. Y hubo grandes praderías en aquel sueño y nenos que xugaban al escurecer en las llindes de una viesca. Que mi abuela contaba las piedras de la casa y al final fueron 729 acarretaes una per una en yombo dende el río, avangada ya para el resto de la vida. Que el padre de mi padre baixaba el pontón en bicicleta como un bamonte suicida con tres sacos de farina y la cría en manillar en tiempos del estraperlo, y había muertes y desgracias repentinas todos los días. Que la tía guardaba xente en los desvanes, parece ser de los dos bandos que total la miseria y el mieu no tienen patria, decía ella. Que madrina llegó sola a Veracruz, caminando en una noche llarada de cucullos, y tumbóse a dormir junto a un ñero de culiebres. Y esa misma primavera
Miguel sacó un salmón de más de 15 kilos y hubo que emplear 4 litros de aceite en freírlo. Que al vecino de enfrente comió un coín los dedinos de una mano y la madre salió berrando por la carretera. No fuimos de muchas palabras los de casa. Nadie que contara historias en las noches de frío cabo el fuego. Nadie que nos preparara para la felicidad o para el dolor. Generaciones perdidas en espirales como hues, llabrando siempre el mismo surco. No fuimos quien para construir nuestros propios mitos. Y sin embargo, esta noche, yo siento que en algún lugar del futuro, todos ellos estén allí y esperen por mí. Bona vesprada. Anava mudat. Anava mudat just per agradar-te. Vaig presentar-me al teu davant com algú donat als plaers i al viure, amb històries de viatges i basars, de minarets i cúpules daurades, de lectures, de poemes. Sóc un saurí, vaig dir-te, un llegidor de cors. Qui truca vol que l'obrin. Per això no et vaig dir res de les penes que m'assalten. La d'allò que fou i no ha de tornar més. La d'allò que somiem i no s'esdevé mai. No va caldre gastar cap més paraula. Com lladres en un museu, vam córrer directes a les peces de valor. Recordar és sentir l'escalfor del llit quan et despertes. Després poses els peus descalços al terra fred del dia. El hueso, como lle de un libro, como es de un libro nuevo, es la primera vez que lo leo en público, así que para todos vosotras y vosotras, el hueso. El hueso foi lo primero que atopamos, non la carne tebio, los nervios, apinaos, la piel, claro, esos metáfores, non. Fuimos directos al hueso, rascamos allí, comimos de ello. Digo, y de cada 3 metáfores tacho 2, ¿y qué fais con la que queda? Dizme, entiérrala pa tiempos mellores al pie de un árbol, como los perros, los huesos, al revés. La porosidad del hueso y libélula o páxaro, la estiella afilada que corta la esnala, rasga esa transparencia y siempre, siempre duele. Mientras el asedio de los soldados alemanes a Moscú, mi abuela parió 2 fies, veo la remover el pote de berces, francer en 2 la historia, separtar para los hombres la carne del hueso. Y en llegando, rucar, rascar, el hueso, dentro hasta la médula, arder después, quemase. Nomar la espiga, doblar la espiga en 2, el pan en 2, 2 veces el grano, 2 la médula, celebración, redención del hueso. Bordear el hueso, arrodear, afondar el pliegue en el nervio, juntar para atrás, pa hacia la piel que fue, pa hacia la carne, cartílago, la espina, sangrar el hueso, con sangre blanco del cal, construir la casa, les muries, levantarnos allí, dar de vuelta. Monofisisme. Va ser a Xubra, un barri brut i escrostonat del Caire. Casa teva era petita, 2 habitacions, la cuina d'olor d'espècies i el matalàs d'olor teva. Aquell capvespre volies mostrar-me els llibres coptes, el retrat del vell patriarca sobre el llit
i explicar-me el misteri del monofisisme, si Crist tenia una única naturalesa o bé dues. Les nostres, però, es van encendre de desig en un foc que no consum com la bardissa ardent del Sinaí. A la llum d'un únic fluorescent vam contradir la regla dels pares del desert, que cap home no agafi la mà del seu company ni res més d'ell. I entre els llençols, els llibres sobre monofisisme, dues naturaleses, una fosa dins de l'altra. Que humil i exuberant alhora pot arribar a ser el paradís. En aquella cambra estreta, les ales esteses de tants àngels. I si ho xiuejàvem com si fóssim davant de les icones i pregàvem que el temps, que és del dimoni, vas dir, no consumís aquella nit. A trenc d'alba et vaig deixar dormint. Dos fragmentos de un poema en prosa que se llama Sobre la escritura. Sobre la escritura, dos. Rompí la clavícula en xueves pela tarde xugando al baloncesto. Un trallazo repentín y ese dolor agudo, seco, el restañar del hueso. Después, en casa, non dixi nada. Entós, ningún de nos contaba nada, por no molestar, supongo, asina que marché pa la cama en sin cenar, llorando a escondíes al día pola yacería. Más tarde, metanes la noche, atravesé a escures el pasillo tremando de fiebre hasta el cuarto los padres. Recuerdo que prendí la luz en llegando, eso sí lo recuerdo. Después, un silencio en sin fondo, espeso. De madrugada, volviendo en coche del médico un infiesto col brazo recompuesto, aselao el dolor por los analxésicos, la noche yera transparente como un cristal. Una lluna grande de yeche entraba pela ventana del coche. Yo tenía recién 13 años y la mi hermana morriera unos meses atrás. Quiero escribir esto, pensé, la guapura, el dolor, la lluna. Y sobre la escritura, el tercer fragmento. Escribía cuentos terribles sobre madres que abandonaban a les fíes y después sufrían grandes tortures y remordimientos. Cuando yeren ya vieyes, tando pa morrer, abrazaban aquella neña, agora muller, atopada de milagro en el último instante. Escribía cuentos con finales cuasi felices. Los abrazos, los arrepentimientos, les llantines refacían el mundo, un orden al mi alcance. Mi madre dormía gran parte del día y lloraba na cama después del accidente. Non podemos facer ruido, non podemos molestar. El nuestro dolor non ye nada en comparanza col suyo. Eso pensamos, eso nos dicen. El nuestro dolor ye insignificante. Muchas gracias. No recordo. No recordo el número del bus del Nil que va dur-me fins a la teva riba. No recordo el nom del carrer de casa teva, ni tampoc estic segur del teu. No recordo quants pisos vaig pujar fins al terrat, ni si vaig trucar a la porta o era oberta. No recordo quin mes era d'estiu, ni quants dies vaig quedar-me l'horitzó del riu ample i tu als meus ulls. Potser va ser només un dia, però el recordo cada dia. Gràcies.
És temps. És temps d'anar amb la cara ben alta, creuant les avingudes, els balcons, la misèria, l'esperança, amb el cor en un puny, enlairat, més alt que l'alba, ens va dir el fill de Forner. És un temps aquest que, gràcies a la vostra llengua, sempre porta una S, una vocació de plural, un temps on estiguen les avingudes del present, els camins, però on farem juntes i junts el futur i també els racons on la nostra gent va patir i es va callar i va somniar de forma necessària. Àngels Gregori, amagada ja, escriu: «D'ací baix ja m'encarregue jo que al carrer on vivies passen només coses boniques». I hem d'encarregar-nos dels carrers del record, perquè una cara ben alta només pot anar amb peus ben disposats sota una terra ferma i estimada. I per això aquests són uns temps màgics per a nosaltres, per a totes i tots. Temps a l'hora d'abolir la màgia negra que ens porta l'engany i la mentida i temps d'abraçar la màgia d'una cirera o d'un pebrot amb oli i sal. Voldria llegir uns versos del meu llibre Tiempos Mágicos amb la mateixa tendresa que tenen les plantadores de pèsols o els forners que treuen poemes del forn. Una poeta és un ser que lleva cañamones bajo el calcetín. Una poeta és aquella que debiera dedicar-se al vuelo o al pan, però nunca a tartamudear ante un caballo de nosocomio. Una poeta da a los oboes lengüetas húmedas, idioma. La poeta crece en la justicia de la libélula. Es creyente de la lectura del garbanzo. La poeta sueña con abrir una imprecación contra los juncos de ribera, encontrar en las páginas una escarcha perdida del bolsillo. La poeta va a encender la vela, coronillas y a su madre. Regala peces a los latinistas cansados como un gerundivo. La poeta tiene en su corazón un zumbido de lenguas lejanas, en el aire su nombre, o la aureola eléctrica de la bienaventuranza. Muchas gracias. Yolanda Castaño y Carlos Marzal serán los nuestros últimos poetas. Y ahora algú podría exigir, portem 45 minuts, 50, quina lliçó hem après aquesta nit. I Marzal li contestaría perfectament: ¿hacia dónde conducen estas cavilaciones de aturdido astrofísico? Estas cavilaciones no conducen. Estas cavilaciones ya han estado, ya han sido desde mí en otro yo que ha muerto en la distancia. A xente debece por multiplicarse. Eu dividiríame, diu Yolanda Castaño. La gent demana propietats de saber, coneixements per conquerir, i la poesia dona preguntes, incerteses, vocacions. És poco continental lo real, i lo irreal també, pensa Marzal. No cabem en el xicotet espai de la lògica hegemònica, que a més direm, no és gens lògica. La lògica dels que lleven llibres i revistes de biblioteques públiques mai serà producte de la raó ni del pensament, sinó de l'odi. I davant d'aquest odi, la nostra primavera. Escriu Yolanda Castaño: cada dia de primavera és un acte irreversible. Estamos juntos nesta gramàtica, com està abril nesta tarda. Estem junts i feliços de convidar a l'escenari a Yolanda Castaño i Carlos Marzal. Bueno, es una auténtica maravilla poder estar este año aquí en la Poefesta, celebrando esta auténtica fiesta de la palabra. Tuve la suerte de ser la traductora al gallego de Vicente Andrés Estellés para el Día Mundial de la Poesía que celebramos el mes pasado. Y si estos han sido 19 años de resistencia, quizá esta edición tan especial, en el que es un auténtico honor para nosotros formar parte, es un año de resistencia especial. Se sorprendía Vicente Andrés Estellés del hecho de una cereza, pero para que una cereza exista hay que permitir que el verano la deje madurar. Esto también es un acto de resistencia ante aquellos que no permiten que el verano
deje madurar los frutos. Tengo una amistad larga que me une a muchos de mis compañeros, a varios de mis compañeros y de mis compañeras, y por eso estoy especialmente emocionada de compartir este escenario con compañeras, compañeros que con los que me he cruzado y con los que he compartido desde el siglo pasado. Recordábamos con Jaume Pérez Muntaner, Ángels también desde hace tantos años, Carlos, pero aquí en este poema os cuento realmente sobre mi relación más larga. A miña relación máis longa. Non é algo para contar en público, pero teño unha relación coa miña casa. Os veciños critícannos porque non nos amañamos. Sacamos o lixo a deshoras e sempre hai algo xa roto que seguimos a atesourar. Sei que iría necesitando outra man de pintura. Vénselle as raíces. Que loce ás veces roupa anticuada. Que aínda hai unha reforma que non lle viría mal. Pero xuntas rememoramos certas visitas en silencio. E ela ponme en fronte dos ollos cada aresta na que tropecei. Sempre hai na intimidade un cuarto mal ventilado. Protexemos o segredo daquela esquiniña sucia, gardamos xoguetes inservibles e hai un caixón que non abrimos xamais. Sábeo todo de min, a miña casa. Divírtennos obxectos parvos que xa non casan con nada, frotámonos a unha outra, algunha que outra vez. Outras, o seu amor é severo. Cos anos entendín que unha calefacción central non me alertaría dos perigos da confortabilidade. Pequena testalana, queres dicirme que quererte non ha deixarme nunca descansar? Como a toda parella, prosperamos xuntas. O ascensor é tan novo que ás veces me cega. Outras mórdeme cando entro, só para que nunca esqueza os anos de esforzo. Eu sei que tamén me ama. Que cando perdo a paciencia e quero baixar a xiña polas escaleiras, unha porta automática se abre para dicirme que non sempre a gravidade se pon do noso lado. Sabe do meu corpo máis do que ninguén. Tamén ela me colle nos seus brazos cando me perdo. Chorei no seu colo cada un dos espantos. Din por ela, unha vez, todo, canto tiña. Ela casou coas miñas faltas. Eu dinlle a ela un fogar. Hola, muy buenas noches. La verdad es que es una maravilla, es un placer estar esta tarde aquí con tantos amigos. Y quiero dar las gracias muy sinceras a las autoridades, a los amigos y sobre todo al pueblo de Oliva, que ha hecho de la Poefesta algo propio, algo suyo. Hay muy pocos festivales en el mundo, creo, o por lo menos de los que yo conozco, y conozco algunos de aquí y de allí, que tengan como algo tan íntimo, tan propio, un festival de poesía. Bien, para mí la Poefesta es la Poebrines, la Brinesfesta. Yo no puedo venir a Oliva sin tener el recuerdo de Paco Brines, y para mí es una presencia permanente, ¿no? Los que hemos tenido la suerte de conocerlo, y muchos de ustedes la han tenido, saben que para los que fuimos amigos, para los lectores, es siempre una presencia real, ¿no? Hace muchos años, hablando de lo que habláramos, porque los poetas, como él decía, hablamos de cualquier cosa menos de poesía.
Hablamos de fútbol, de toros, en el caso de Paco y en el mío, de lo que venga a cuento, ¿no? Terminamos hablando nada más y nada menos que de las piedras de vesícula. Bueno, yo he tenido la desgracia de tener cólicos y Paco me dijo una vez que el único recuerdo que tenía de su madre eran las piedras de vesícula que guardaba. Esos eran los restos que tenía. Bueno, yo también conservo mis piedras, tanto las de vesícula como las de riñón. Y como me parece que los poetas deben cantar cualquier cosa, a mí se me ocurrió hacer un poema a mis pobres piedras. Se titula Oxalato de calcio, CaC2O4, que es la fórmula del oxalato de calcio. Fabrico piedras, no es una metáfora. Crecen dentro de mí, perlas nefríticas. Las fomento sin fe y ellas progresan con lentitud. Agrupan sus cristales para doler mejor. A veces pienso que por mi orina fluyen mil agujas de color esmeralda. Es una fórmula de falsa curación estetizante. En tiempos lo llamaban mal de piedra. Especulo que son mis aerolitos, unos cantos rodados de otro mundo. Conservo algunas dentro de una lata para antiguas bobinas de aquel cine casero. Las visito como quien investiga en su necrópolis. Son más duras que yo. Me sobrevivirán sin ningún mérito. Pobres piedras de calcio enamoradas. Bueno, de algún modo también voy a hablar sobre ciertas piedras, aunque un tanto diferentes. Son aquellas que conforman esa realidad totémica que para muchas de nuestras culturas es la casa familiar, ¿no? Por ejemplo, las culturas como gallega o vasca, ¿no? Pues esto, o asturiana, esto de la casa petrucial, la casa familiar, es todo un tótem, ¿no? Pero para las que pertenecemos a generaciones donde ya no importan tanto porque no pueden las propiedades inmobiliarias, quise contestar a un poema emblemático de Gabriel Aresti, su poema más conocido, ¿no?, de esta figura pues también fundacional de la poesía vasca, contestar a ese poema La casa de mi padre con este otro sobre aquella generación para la que no importa tanto, como decía, las propiedades inmobiliarias como los lazos sentimentales, que al final son los que más importan en una familia. Los poemas que estoy leyendo esta tarde pertenecen todos a mi poemario Materia. A casa dos meus pais. Non defenderei a casa dos meus pais. Nin contra os lobos, nin a seca, nin a usura. Porque nacín no ensanche dunha cidade arrollada e tivo que venderse e non era súa ao final. Xamais tiven gando, nin horto, nin piñeiros. Toda a terra que posúo está nun testo de plástico. Terei que render xuros e préstamos e cotas, pero non defenderei a casa dos meus pais. Avalará a mercé dos especuladores. Xacerán nove estudantes onde un día fomos cinco. Purgareime da ancoraxe dunha idea de clan e das torgas do sangue e poder da pertenza e non defenderei a casa dos meus pais. Escoltarei o seu rastro onde estean de alugueiro. Se hai algunha relación entre útero e familia, habería que estampala contra ese muro de cemento. Sucederánse os negocios cando eu xa non estea. Quitarannos o crédito, desafiuzarannos do aire, mas a nosa memoria pairará nestas follas. Moito do que fomos non se perderá, pero non defenderei a casa onde nacemos, a mesma na que hoxe
malvende os seus cimentos. Un parking a 1,75 € a hora. Tengo la impresión de que ahora vivimos en la sobreabundancia de todo, pero para el niño que yo fui había solamente ciertas cosas que lo representaban todo. En mi casa, si había un vino, era Paternina. Si había un jabón, era Lagarto. Y si había un gel, era el gel Musel. Bueno, esta canción necesita, perdón, este poema necesitaría una canción de introducción que muchos de ustedes conocen, que dice algo así como: Musel de Legren para ducha, Musel de Legren para baño, es otro producto Legren, París, ta na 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 na. Pues con el recuerdo del gel Musel, este poema que se titula Musel, un producto Legren París. De todos los sentidos, el olfato es en mí el más sutil, el más capaz de establecer matices, el que ordena la vida sensorial, o eso supongo. La vista es tan tirana, tan presente, que en lugar de un sentido, se diría que es una industria audaz de percepciones. Mi olfato discrimina entre ciudades y criba entre los cuerpos. Me asesora sobre cómo juzgar la inteligencia, intima con las casas, con las voces, con libros. No hay nada sin su aroma en lo tangible, y yo lo sé sentir. Compré hace un tiempo la llave hacia mi infancia extraviada. Estaba contenida en un jabón, y al emplearla tuve un arrebato. Mi madre nos frotaba las orejas con un guante de crin. Estaba viva. Mi hermano y yo gestábamos naumaquias en aquella bañera diminuta. Si quiero obrar milagros desde entonces, abro el frasco de gel, aspiro hondo y salgo a pasearme por la muerte. Y en este pequeño recorrido por los poemas familiares de materia, termino con aquel que precisamente cierra el libro y que dedico a ese futurible familiar. En el libro se habla de la familia en el sentido pretérito, presente y también futuro, pero en mi caso ese futurible familiar fue la renuncia consciente y decidida a la maternidad. Como la poesía es siempre el espacio de los claroscuros, de las ambigüedades, de los matices y a veces también de las dudas y de las contradicciones, quise despedirme de esa hija solo alguna vez imaginada, despidiéndome de ella desde toda la reconciliación, el sentido de la dignidad y también desde el cariño. Cuando estuve en Japón, aprendí que en aquella sociedad politeísta hay un pequeño dios que se llama Jizo, que protege a los niños y niñas no nacidos, a aquellos malogrados, a los abortos naturales, a los que nacieron fallecidos o a los que quizá fallecieron al poco de nacer. Y pensé que tal vez ese dios del agua también estaba protegiendo a las criaturas solo imaginadas alguna vez. También pensé que la maternidad, tanto en cuanto es algo en principio irreversible, era como emigrar a un país quizá maravilloso, pero del que nunca pudieses regresar al tuyo. Y así escribí Suspendida. En canto o animal da noite se aparea co planeta, podo aventurar, canto tería podido ser. Un país de paxaros estará do outro lado se te embarcas en ser por fin esa emigrante. Sí, digo eu, e non regresarei máis nunca ás costas douradas do meu precario país. Contempla agora o peito que non há
reproducirse. En algún lugar, nunha esfera, tal vez esteas andando, filla, coa nena que fun e que morreu. Tal vez Giso e os nenos da auga estean da man a camiñar contigo. Só ti vagas por detrás do tempo e non logras encontrarme, va a ser e perenne, esfera quieta. Miles de seres non nacidos buscan entre as sombras os seos das súas nais. Bracean entre oscuro, preguntan en voz alta, pero ti non me encontras, filla miña. Non podo imitar os meus eles para facerche as pestanas. Ningún punto é seguido para poñerche un lunar. Os meus poemas non me tiran do xersei, nin me erguerán ás 3 da mañá presas do pánico, e o meu pobre país e as súas costas douradas. O teu rostro derrúbase como a cámara lenta, levas derrubándote dende que teño 17. Vouche desabotoando os músculos, destrenzando os teus tecidos. Filla, filla miña, non podo cargarte no meu colo. Fica onde estás, queda tranquila. Baixando polos chanzos das liñas deste poema, apenas na voz ganduxada neste verso, falarei de ainda morta, aún a ti non nacida. Vouche desganchillando os trazos, fibra a fibra desanó, e fago para ti unha esfera onde nada pode ferirnos. Deixa de camiñar e durme, que alí nos encontraremos. Nada teño e nada pido, un fulgor inasible, logo nada. Moltes gracias. No sé muy bien dónde ni cuándo leí hace un tiempo que la luna se alejaba de la Tierra poco a poco. Yo no tengo ni idea de casi nada, pero sobre todo de lo que tenga que ver con la ciencia y con la cosmología. Pero la noticia que leí, bueno, me causó en principio asombro y una cierta melancolía. Así que escribí este poema que se titula 3,78 centímetros al año. ¿Sabías que la luna se aleja de la Tierra? Es un dato científico, unos 4 centímetros al año. Yo ya albergaba en mí esa certidumbre, sin mediciones láser y sin números. Me lo corroboraba el corazón, que escribe a lápiz. Es como si flotaran en el aire las pavesas del tiempo que ya ha ardido. Quisiera estar más cerca de las cosas, y las cosas se van sin despedida. No sé cuántos centímetros por año se va el mundo de mí, pero desiste. Pobre luna menguante, qué ocurrencia marcharte de nosotros. ¿Qué otros huérfanos sabrán cantar mejor tu desventura? Muchas gracias. Carlos Marzal, has fet una pregunta d'astrofísic i t'has emportat un paper que és meu. Carlos Marzal, creo que tienes un papel. Tienes un papel. Está en el atril de aquí. Gracias. Yo no, el que no sé es cantar el que va a cantar el Carlos, pero una cuestión generacional. Pero voldria hacerlo. Amics, amigues. Amics, amigues, el principi i la fi són la mateixa cosa. Avui sabem millor que és la veu d'un poble. I greument hem escollit els que així estem caminar decididament per l'amor inserit. Quina cosa.
en la història. Hem escollit donar una sessió més lluminosa a la llibertat, escoltar per a sentir, i no tant per a acaparar comprensions. Hem escollit, sense cap dubte, una llibertat que va més enllà de les cerveses. I no sé per on està mi pare i mi mare, però quan volvamos a Madrid, esto lo tenemos que contar, a ver si vale la réplica. Hem creat avui, a Oliva, un desig afirmatiu, un desig que porta dins el sí, un desig que Estellers va anomenar de l'arbre i del cel i del canter i el pitxer i l'arguila, de ser i de ser tot, plenament, tenir pàtria, i una pàtria lliure i lluminosa i alta. Voldria acabar donant les gràcies. Gràcies als i les poetes que ja sempre seran part de la nostra visió civil i sentimental. Gràcies a l'Ajuntament d'Oliva per fer possible la Poefesta i a la Direcció General del Llibre del Ministeri de Cultura per sumar-se generosament a un projecte que és únic. Gràcies, per descomptat, als que ens heu seguit des de casa, als periodistes que han difós amb tendresa aquesta festa i a totes i tots els que heu decidit, en un món molt feroç, la paraula i la celebració. Gràcies també a l'Àngels Gregori, que és l'arrel, el tronc i les branques del que hem gaudit avui i amb qui sempre, a Oliva, a Sòria o a Nova Delhi, és divendres. Un aplaudiment per Àngels Gregori. Gràcies per últim, i ja acabe, gràcies a Vicent Andrés Estellers, que ens dona força i resistència, ens dona bellesa i ens dona futur. Estellers és i serà la veu d'un poble. Celebrem així que nosaltres hem esdevenit, per uns moments, la veu d'un poeta, d'un entretants, animals de records, amigues i amics, defensors de l'avenir i l'amor, cossos oberts al misteri de la paraula, ja ho sabeu, demà serà una cançó. Ara dono pas a quatre dones que han treballat molt per la Poefesta. Pilar Bernabé, delegada del Govern, Yolanda Pastor, alcaldessa d'Oliva, María José Gálvez, directora general del Llibre. Moltíssimes gràcies. Bona vesprada a totes i a tots. Abans de començar el meu Parlament, hem d'agrair, sobretot, que Mario ha sigut capaç de donar les gràcies a tots. Mario, gràcies. Directora General de Llibre i Ministra de Cultura, María José Gálvez, delegada del Govern, Pilar Bernabé. Directora Artística de la Poefesta, Àngels Gregori. Poetes, companys de corporació, alcalde de Gandia, benvingut. Amics i amigues, molt bona nit a tots i a totes. Com a alcaldessa d'Oliva, és per a mi tot un honor adreçar-me a tots vosaltres en aquest dia tan especial, en aquest acte tan especial, la nostra Poefesta, el festival de la poesia més important de la Comunitat Valenciana, que any rere any ve complint com una expectativa i ja estem quasi en els 20 anys. Oliva s'ha de sentir orgullosa de la seva Poefesta per diversos motius. En primer lloc, per la seva qualitat, per la importància dels poetes i dels artistes que han participat en les seves 19 edicions, com ara, enguany, els 7 poetes que ens han acompanyat de tot el territori, cadascú d'ells destacat per la seva llengua. En segon lloc, per la riquesa lingüística del festival, per les distintes veus i les diferents llengües, accents, maneres de mirar el món i també les emocions que ens han transmet, per la diversitat com a valor.
També per la importància de reivindicar els municipis no capitals en la cultura, concretament en la poesia. I més en el nostre cas, sent el poble del nostre Francisco Brines, del nostre amic Paco, el primer Premi Cervantes de València. Avui, Oliva, amb aquesta festa de les llengües, és la capital de la poesia. A més, enguany, que celebrem l'any Estellers en commemoració del centenari del naixement de Vicent Andrés Estellers, amb una poefesta dedicada en gran renovació a la seva part modernista contemporània en València. Avui celebrem Estellers en el poble de Brines, unit d'una forma poètica i màgica de dos grans poetes i també de dos grans amics, que fins i tot es van dedicar alguns poemes mútuament en senyal d'amistat, reconeixement i respecte. No podem oblidar tampoc la col·laboració entre administracions i societat civil en aquest festival, especialment entre l'Ajuntament d'Oliva i el Ministeri de Cultura. En aquest punt, he d'agrair intensament avui la presència ací de la seva directora general del llibre, Maria José Gálvez, que sabem que ve sovint a Oliva i a la qual esperem continuar la vore ací en un futur i treballar més estretament si cal. A Oliva va néixer fa 9 anys un festival de poesia, com una iniciativa modesta a l'Institut d'Ensenyament de Secundària Gabriel Siscar, però que avui ha aconseguit una rellevància cultural i social més que destacada. Només cal mirar el públic que avui estem ací reunits, més de 1.000 persones. Quants actes literaris coneixem que puguen reunir aquest nombre de persones en un poble com Oliva? Crec que ben pocs. Per tot això, no podem més que felicitar-nos i agrair la seva tasca de totes les persones que fan possible, especialment a Àngels Gregori, que no sé si la tenim a l'escenari. No. L'ànima mater d'aquesta festa de la paraula, als poetes i artistes que han participat, les administracions involucrades i a totes les entitats col·laboradores. Només es queda afegir el nostre suport municipal incondicional a aquest festival de poesia, perquè cal, perquè és nostre i perquè li ho devem a Oliva, a Brines, a la cultura i a la poesia. I consumem edicions, anem a per la 20 edició. Bueno, a continuació, sí que jo ja per acabar, done pas a la directora general del llibre del Ministre de Cultura, Maria José Gálvez, i a la directora delegada del Govern, Pilar Bernabé. I per finalitzar la festa de la poesia de 2024, tindrem l'actuació de la Gran Martirio, acompanyada a la guitarra per Raúl Rodríguez, perquè a la poefesta la paraula sempre va unida a la música. I com deia Machado, hasta que el pueblo las canta, las coplas, coplas no son. Bona nit a tots i disfrutem d'aquesta nit i del que es queda del Poefesta. Bona nit. Mario, quin regal m'has fet de dur el nom del meu poble en els versos d'Estellers a esta Poefesta. Moltes gràcies. Va escriure Vicent Andrés Estellers que, com una consigna, circula secretament de mà en mà per tot el poble una rosa de paper. A Oliva, eixa rosa és la data, és el lloc, és la poefesta. La diferència amb el poema d'Estellers és que l'Ajuntament no vol cremar eixa rosa, sinó vol alimentar-la i vol cuidar-la. Així que gràcies, alcaldessa, per la feina, per cuidar-la tant, i gràcies també a totes les corporacions municipals precedents que crec que han fet que la poesia arribi fins avui. Així que moltes gràcies. Perquè la Poefesta no és d'Oliva. La Poefesta jo crec que ja és d'Oliva, ja és Oliva. I és poble, i per això també, com dia Vicent Andrés Estellers, igual i tantes Mario, no som res si no som poble. He tingut la sort de vindre en els últims anys a la Poefesta en representació del Ministeri de Cultura. I cada any, que és especial, n'hi ha una singularitat, una sorpresa, més qualitat, més diversitat, sempre pugem un esglaó. Però l'arrel, el perquè de les coses, el perquè va començar esta Poefesta,
sempre roman és el mateix, que es pot fer cultura des d'on se vulga, que se pot gaudir de la poesia des d'on se vulga, des de qualsevol lloc, perquè coincidisc en el que dia Mario i el que dia l'alcaldessa, ara mateixa en ningú lloc hi ha un millor festival de poesia tan divers i amb tanta qualitat com és aquest. Àngels, no has volgut pujar, però això és feina teua. Gràcies als poetes, a les poetes que han vingut aquest any i que fan de la Poefesta que siga tan especial, als músics, als artistes, eix és el compromís amb la cultura. I jo vaig a ser molt breu, però si em permeteu, aquest any la Poefesta per a mi és un poquet especial. Per al Ministeri de Cultura, i estic jo així en representació. De les poetes, de les poetes que han estat abans, bueno, hi ha tres premis nacionals, però dos premis nacionals, Miren Agurmeave i Yolanda Castaño, han estat premis nacionals dones en llengües distintes del castellà mentre jo presidia el jurat, així que per a mi és especialment emocionant que elles estiguen avui així. També Martirio, que ha estat medalla de les Belles Arts del Ministeri de Cultura i sobretot perquè està dedicat a Vicent Andrés Estellés. Està així la seva filla, Carmina Andrés Estellés. Moltíssimes gràcies per deixar-nos agafar-te de la mà i recórrer tot este camí en el centenari del naixement de ton pare. Moltes gràcies. Avui la Poefesta li fa un homenatge a la poesia, ho deia Mario, a la bellesa de la poesia d'Estellés, a l'home, al poeta, també als seus lectors i jo crec que d'alguna forma també a una forma de ser valencians en la que molts ens sentim reconeguts. Així que moltes gràcies. I bé, avui també és especial perquè hem pogut compartir a Mario Obrero amb tots vosaltres i imagine que heu quedat tan deslumbrats com tots els que hi coneixem. Així que, Mario, benvingut a la Poefesta. Per últim, sabeu que en uns dies serà el dia del llibre, serà també l'entrega del Premi Cervantes i com dia antes Carlos Marzà, estant a Oliva, no pot uno no parlar de Francisco Brines, el Premi Cervantes d'Oliva. I jo així volia acomiadar-me utilitzant un vers del poemari d'Àngels, de Jazz, que a més avui hem sabut que ha rebut el Premi de Poesia Cavall Verd, molt merescut i crec que mereix un aplaudiment per això. Els versos d'Àngels que fem nostres i que són per a Francisco Brines són estos. Ja saps que tinc un lloc al cor on tu hi caps. Per molts anys, molta poesia i molta poefesta. Moltes gràcies. Li dono la paraula a Pilar Bernabé, delegat del govern. Gràcies, Maria José. Alcaldessa, que és que se van canviant, se n'anen canviant, això pareix un joc. Bueno, lo primer és que tinc una emoció d'estar avui així, entre tantíssima gent així en la ciutat d'Oliva. Així que, Àngels, moltíssimes gràcies per convidar-me avui a la Poefesta. Ja sé que no està ahí, no sé per què, mire, perquè portes la jaqueta, Mario, d'Àngels i estàs despistant-me tot el rato. No sé on està Àngels, moltíssimes gràcies per convidar-me a estar així, per gaudir esta vesprada del que ha sigut per a mi un moment màgic. Però he de dir-te una cosa, no te vaig a perdonar que me facis parlar després de la meravellosa vesprada que hem passat així, escoltant a estos poetes i a estes poetisses que ens han fet gaudir. Així que això sí que no te ho vaig a perdonar. No me tornes a convidar si me vas a fer parlar després d'aquestes meravelloses persones que han parlat davant de mi. Així que jo sí crec que és important i per a mi era necessari estar avui així, perquè la Poefesta, que és la Poefesta d'Oliva, ja podem dir que la Poefesta també és d'Espanya. I jo crec que avui hem tingut una prova magnífica, i és que Mario ha dit abans,
papá, mamá, això, esto lo tenemos que contar cuando vayamos a Madrid. No, lo que yo tengo que contar, per tot el món, es que ya un poeta fantástico de Getafe que parla un valencià excelent y que es maravilloso. Mario, moltíssimes gràcies. Y això es el que fa la poesía, prestigiar la llengua. Y això es el que va a hacer Vicent Andrés Estellés, prestigiar la nostra llengua. Això és el que va fer el teu pare, Carmina. Això és el que ara, quan es complís un aniversari que és inèdit en la història del nostre país valencià, és de veres que avui jo em sentís tan orgullosa d'estar així i saber que no hi haurà ningú que calli la veu d'un poble. Mai! Passaran governs, passaran mals governs. Han passat de bons, han passat de roïns, passaran els roïns i passaran els bons. Però la veu del poble sempre estarà. La veu de ton pare sempre estarà. I avui així, més de 1.000 persones celebren al poeta que més ha prestigiat la nostra llengua, la llengua valenciana, la llengua dels valencians i de les valencianes. I per això la Poefesta, avui, per a mi, té un significat i un valor que a mi me té commoguda, que és el valor de la nostra paraula, que és el valor de la nostra llengua i que és el valor de la poesia. Avui hem escoltat poesia en les llengües del nostre país, en les llengües que fan una qüestió fonamental, que és unir, que és teixir. Això ha fet el valencià al llarg de la seva història. Això han fet els poetes valencians al llarg de la nostra història. Això va fer Vicent Andrés Estellés. Això fa Àngels Gregori en cada vers. Això fan tots els poetes que han pujat avui i que en cada vers prestigien la seva llengua. I per això la Poefesta té aquesta força. Per això la Poefesta té que continuar, no els 20 anys que complirà l'any que ve, sinó tots els anys que tenen que vindre. I passaran governs, els roïns, els bons, els que siguen. Però sempre ha d'estar la poesia. Mireu, jo estava esperada que estic molt emocionada i tinc que dir-ho perquè és de veritat, perquè ho estic sentint, perquè heu de comprendre que és que estem tot el dia en la cosa de la política. No tenim tantes ocasions de gaudir i d'estar tan a gust entre amics i amigues, però especialment entre poetes que diuen algo que per a mi és molt important, que és sempre que parlem de la poesia. A què ens porta la poesia? La poesia és bellesa, sí, però la poesia també expressa sentiments, expressa realitats, expressa el que vegem. I jo ara pregunto, perquè d'això també es tracta la poesia, de preguntar-se de què parlaria un poema que parlara de política avui. Pues jo avui, així, en la Poefesta, amb tots vosaltres, amics i amigues d'Oliva, jo reivindique que algun dia, que serà més pront que tard, la poesia, quan parle de política, parlarà de bellesa, d'amor i d'igualtat. Gràcies.
ja. On estem mirant el moment en què està preparant-se tot el que fa falta a l'escenari per a aquest espectacle que va posar el punt final a aquesta edició número 19 del Festival de Poesia La Poefesta. Recordem, serà Martirio, pionera en l'actualització de la música popular espanyola i sud-americana, que junt al guitarrista Rafael Rodríguez oferiran un espectacle d'uns 30 minuts, mitja horeta, recitarà alguns versos d'Estellers, la mateixa Martirio. Comença l'espectacle. Madre, llévame a los campos con la luz de la mañana a ver abrirse las flores mientras se mecen las ramas. Abierta estaba la rosa con la luz de la mañana, tan roja de sangre tierna que el rocío se alejaba, tan caliente sobre el tallo que la brisa se quemaba, tan alta
como reluce, abierta estaba. La rosa, pero la tarde llegaba y un rumor de nieve triste le fue pensando las ramas. Cuando la sombra volvía, cuando el ruiseñor cantaba como una muerta de pena, se puso transida y blanca. Y cuando la noche grande, cuerno de metal sonaba y los vientos enlazados dormían en la montaña, se besó suspirando por los cristales del alba. Buenas noches a todos. Muy agradecida de volver a este festival imprescindible. Volver a Poesfesta, muchísimas gracias al Ayuntamiento y a Ángels Gregori. Para mí es un honor estar en este festival de la poesía y de la palabra que son capaces de modificar el mundo. Y en este homenaje al gran poeta, escritor y periodista Vicente Andrés Estellés, fundamental para la poesía contemporánea en Valencia. Él decía: el teu nom i el meu nom més que escrits arrapats, aquel amor, l'amor, amor d'ungles i dents. Gràcies. Yo quiero luz de luna para mi noche triste, para soñar divina la ilusión que me trajiste, para sentirte mía, mía tú como ninguna. He tenido luz de luna, pues desde que te fuiste yo no he tenido luz de luna. Yo siento tus amarras como garfios, como garras que se ahogan en la playa de la farra. Tus cadenas arrastras en mi noche callada, que sea plenilunar.
azul como ninguna. Pues desde que te fuiste no he tenido luz de luna. Pues desde que te fuiste yo no he tenido luz de luna. Moltes gràcies. Hay algunas veces que su trabajo se lo permite y podemos hacer un concierto juntos. A él le encanta la poesía como a mí. A él le encanta medir las palabras con las que hace sus canciones y las que acompaña, que no son suyas. Él es un maravilloso productor, inventor del teframenco, guitarrista, investigador, antropólogo y una persona que enciende la luz cada vez que llego a un cuarto. Raúl Rodríguez. El cariño distinto a desear. Que mientras uno queda entera su vida, el otro solo se deja querer. Yo lo sé, sin embargo, no puedo apartarme de quererte. Yo tengo miedo que nunca termine. Hay esta dura condena de amor. Ay, quisiera amarte menos, no verte más, quisiera salvarme de esta hoguera.
quiera que no puedo resistir. Y es cruel este cariño que no me da descanso. Sin ti mi paz no alcanzo y lejos no sé vivir. Quisiera amarte menos porque esto ya no es vida. Mi vida está perdida de tanto quererte. No sé si necesito tenerte o perderte. Yo sé que te quería más de lo que he podido. Quisiera amarte menos que buscando el olvido. Y en vez de amarte menos, te quiero mucho más. Muchísimas gracias. Muchas gracias. Vamos a hacer ahora un poema muy cortito, pero muy intenso para mí y para Raúl, de una mujer que tuvimos la suerte de conocer, que es una grandísima poetisa cubana, Fina García Marruz. Falleció hace 2 años y era una autoridad absoluta del grupo Orígenes, compañera de Lezama Lima, de su marido también, poeta fantástico, Cintio Vitier, desde la medalla de la Reina Sofía hasta la medalla García Lorca, todas las distinciones posibles. Y lo más gracioso y lo más precioso para mí es que se puede decir tan poco, o sea, con tan pocas palabras decir tanto. Fina García Marruz, solo el amor, con la música de su hijo José María Vitier. Cuando me llamas, no voy. Para que a nuestro encuentro vaya solo el amor. Cuando te llamo, no vienes. Que a nuestro encuentro vaya solo el amor. Mucho tiempo que amo la poesía y tengo la suerte de tener amigos, poetas. Para mí es como un milagro, ¿no? Es un hallazgo, como si cuando te encuentras la luna y asomándote a un pozo. Es una cosa maravillosa que los maestros de la poesía puedan poner con palabras todo lo que tú sientes, todas las cosas que te emocionan, todas las cosas que puedes pensar, todas las cosas contra las que tienes que rebelarte. Hacemos ahora una canción de uno de nuestros cantantes, de cantautor, que es un poeta de lo cotidiano, un poeta de lo urbano. Y si alguien quiere corear el estribillo, que os la sabéis, está invitada, invitado. Thank you.
que el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las balas, que las persianas corrijan la aurora, que gane el quiero la guerra del puedo, que los que esperan no cuenten las horas, que los que matan se mueran de miedo, que el fin del mundo te pille bailando, que el escenario me tiña las canas, que nunca sepas ni cómo, ni cuándo, ni ciento volando, ni ayer ni mañana, que el corazón no se pase de moda, que los otoños te doren la piel, que cada noche sea noche de bodas, que no se ponga la luna de miel. Que las verdades no tengan complejo, que las mentiras parezcan mentiras, que no te den la razón los espejos, que te aproveche mirar lo que miras, y que no se ocupe de ti el desamparo, que en cada cena sea tu última cena, que ser valiente no salga tan caro, que ser cobarde, ay, no valga la pena, y que no te compren por menos de nada, que no te vendan amor sin espinar, que no te duerman con cuentos de hadas, que no te cierren el bar de la esquina, que el corazón no se pase de moda, que los otoños te duren la piel, que cada noche sea noche de bodas, que no se ponga la luna de miel, que todas las noches sean noches de boda, que todas las lunas sean lunas de mí. Volvemos a Cuba con una mujer a la que amamos profundamente, una mujer que es una figura indispensable en la música feeling, en el bolero feeling sobre todo, y es una grandísima poeta, y además tiene unas características fundamentales, porque su poesía, sus canciones, no tienen ni localización, ni género, ni tiempo. Estamos hablando de la señora Marta Valdés, y en estos tiempos donde el poder implacable y feroz
financiero y bélico nos tiene acogotados. Digamos como Gabriel Celaya, la poesía sigue siendo un arma de futuro. Esta flor, dime tu nombre, quédate un poco, vuelve después, busco el amor, pero se esconde, o no es amor. Espero cuando te llamo, ¿qué es lo que pides? Cuando respondes, si al final siempre igual, yo me voy, tú te vas hacia donde. De las luces que a lo lejos van marcando.
canto mi retorno. Son las mismas que anunciaron con sus pálidos reflejos una hora de dolor. Y aunque no quise el regreso, siempre se vuelve al primer amor. La quieta calle donde le codijo, tuya es su vida, tuyo su querer. Bajo el burlón brilla de las estrellas que con indiferencia hoy me ven volver. Volver con la frente marchita, las nieves del tiempo platearon mi cielo. Sentir que es un soplo la vida, que 20 años son nada. Hay que febril la mirada y errante, y en la sombra te busca y te nombra. Vivir con el alma aferrada y a un dulce recuerdo que hoy lloro otra vez. Y de Buenos Aires nos vamos a Granada a celebrar la obra de uno de los grandes poetas y cantautores andaluces, un hombre íntegro que se entregó absolutamente a la gente más desfavorecida, a la bandera blanca y verde, a su tierra, al señor Carlos Cano. Noches de luna y clavel, de Ayamonte hasta Villarreal, sin rumbo por el río y entre suspiros una canción viene y va, que la canta María al querer de un andaluz. María es la alegría y es la agonía que tiene el sur.
conoció a ese hombre y en una noche de vino verde y calor y entre palma y fandango la fue enreando, le trastornó mi corazón y en las playas de isla se rompen las olas, besó su boca y se entregó. Ay, María la portuguesa, desde Ayamonte hasta Faro, si oye este faro las tabernas donde bebe piño amargo, porque canta con tristeza, porque esos ojos cerrados por un amor desgraciado, por eso canta, por eso pena. Que me faltan sus ojos, fado porque me falta su boca, fado porque se fue por el río, fado porque se fue con la sombra. Y una noche en los barcos del contrabando, el langostino se fue y en las sombras del río un disparo sonó y de aquel sufrimiento nació el esta canción. Ay, María la portuguesa, desde Ayamonte hasta Faro, si oye este fado por las tabernas donde bebe piño amargo, porque canta con tristeza, porque esos ojos cerrados, por un amor desgraciado, por eso canta, por eso pena. Fado porque me falta su boca. Ay, fado porque se fue por el río. Ay, fado porque se fue con la sombra. Muchísimas gracias. Thank you.
can you now forget who I am? If in all you paid for my color of body, don't curse me now, what even man? I don't love you, please don't love me. If I was the queen, then where's the ring? So don't blame me now for losing your treasures, because by your side I lost everything. Paid so well. Yes, I was. So well, paid so well, I was the queen. Que te traicioné, no cayó en mis brazos, le di solo un beso, el único beso que yo no cobré. Nada te pido, nada me llevo entre estas paredes, dejo sepultar y alegrías que te he dado y me diste, y esas joyas que ahora otras lucirán bien pagadas. Si yo soy la bien pagada, porque mis besos cobré y a ti yo por un puñado de pan bien pagado, bien pagado, bien pagado fue esta mujer. Ay, bien pagado, bien pagado, bien pagado fue esta. Muchísimas gracias. Muchas gracias. Gracias a todas y a todos. Mucha salud. Felicidad, cultura, amor y sobre todo paz. Raúl Rodríguez. Gracias a Ángel Sonido, a Gaby y a Manuel Camacho, nuestro técnico maravilloso. Gracias a las luces de Charlie. Gracias a Sergi de Escorpión. Perdón, de Caimán. Y gracias a nuestro máximo Di Stéfano de Son. Gracias a David Franco. Y gracias sobre todo a Poefesta. Y a cada una y a cada uno de vosotros. Hasta siempre.
Yo tuve un novio barbero y una vecina me lo quitó. Tuvieron tres churumbeles con la cabeza como un farol. El guardia de los padrones dijo que espanto, qué atrocidad. Cabeza de esta familia, si hay unas cuantas, ¿quién lo será? Con el barbero, que yo no me he casado. Y del quebradero de tres cabezas yo me he librado. ¿Por qué no te casas, niña? Dicen por los callejones. Yo estoy compuesta y sin novio, porque tengo mis razones. Marío, suegra y cuñada, tres niños y uno de cría. Que la feria, que la gripe, que tu madre, que la vida. Son muchas complicaciones, faltará pa' toda la vida. Me encuentro yo al matrimonio todos los domingos en el café. Las caras de avinagrado porque se aburren como un ciprés. Los niños rompen las tazas y con la fuerza de un albañil le meten a padre y madre la cucharilla por la nariz. Con el barbero, que yo no me he casado. Y del martirio de las cucharas yo me he librado. ¿Por qué no te casas, niña? Dicen por los callejones. Yo estoy compuesta y sin novio, porque tengo mis razones. Marío, suegra y cuñada, tres niños y uno de cría. Que la feria, que la gripe, que tu madre, que la mía. Son muchas soltera pa' toda la vida. Pellizco de habitación, por eso duermen de noche las tres cabezas en el balcón. La casa se bambolea por aquel peso fenomenal. Y pitan las chimeneas como los barcos por alta mar. Con el barbero, que yo no me he casado. Y del terremoto de San Francisco yo me he salvado. ¿Por qué no te casas, niña? Dicen por los callejones. Yo estoy compuesta y sin novio, porque tengo mis razones. Marío, suegra y cuñada, tres niños y uno de cría. Que la feria, que la gripe, que tu madre, que la mía. There are too many complications to be single with my love. Bueno, acabem de disfrutar amb l'espectacle que ens acaba d'oferir Martirio amb Raúl Rodríguez. Tot un homenatge, no?, a la poesia de la veu d'esta gran dona, una dona pionera en l'actualització de la música popular espanyola i sud-americana. Ha sigut un espectacle dedicat a aquest centenari d'Estellers que ha estat molt present en aquesta edició número 19 de la Poefesta, Festival de Poesia. Esperem que hagin disfrutat d'aquest espectacle. La veritat és que ha sigut tot un plaer estar en companyia d'aquestes set veus artistes de la poesia.
I nosaltres ja arriba el moment de posar el punt i final i anem a fer-ho amb alguns testimonis per a fer alguna mena de balanç. Així ens acompanyen, suposo que haurà sigut tot un plaer, la directora artística d'esta Poefesta, Àngels Gregori. Satisfeta? Molt, perquè primer de veure de gom a gom ple aquest espai, la gent entusiasmada i sobretot també de tenir a set grans veus del nostre país així i veure també com a Oliva des de l'Ajuntament es tracta la poesia com una qüestió d'estat, que això és molt important. Sí, sí, és. Bueno, Yolanda Pastor, com a alcaldessa d'Oliva, començàvem amb vostè este directe i volíem que estigués així també com a màxima autoritat política municipal. Un goig veure com la gent disfruta, veïns, veïnes, diverses, ese recolzament institucional que ha aconseguit Àngels Gregori, fer la poesia a l'abast de veïns i veïnes. Efectivament, jo crec que a part del Poefesta en si, Oliva té la sort de tindre una persona com a Àngels, com a Àngels Gregori, que any rere any ens fa vibrar en el Poefesta, sumem edicions, però que sempre acabem bocabadats, que el temps passa ja s'ha acabat, sí. I per tant jo crec que la gent no cal més que veure com està el centre polivalent, com la gent se'n va contenta, com inclús hem ballat, encantat, sí. Con lo qual no podem demanar més que agrair a Àngels i a tots els poetes que han vingut avui i han fet possible aquest Poefesta. Bueno, jo no puc acabar sense... Sé que eres molt modesta, no t'agrada parlar molt de tu, sinó dels altres, però Premi Cavall Verd 2024, ese premi on part a la millor obra en poesia en català pel poemari Jazz. Com te sents? Pues mira, supercontenta perquè avui tindria que estar en Mallorca rebent-lo, sí. I crec que és un privilegi no poder estar i estar a Oliva, o sigui, que feliç. Te sents, com ha dit Mario, te sents l'arrel, el tronc i les branques de la Poefesta? Sí, totalment, i amb ajuda de molta gent i moltes complicitats. Sí, jo recordo el primer dia que va entrar Yolanda d'alcaldessa, que el primer que va fer va dir com tenim la Poefesta, no? I hi ara una declaració d'intencions total i avui s'ha vist, i l'any que ve com ho veurem també. L'any que ve més Poefesta. Més Poefesta. Sempre que Àngels diga Poefesta, l'Ajuntament al costat d'Àngels. És un privilegi treballar en Àngels i que això siga una realitat. Jo crec que hem d'estar agraïda, sobretot, en este cas a Àngels, que mentre que ella estiga així, hi haurà Poefesta. Perfecte. Yolanda Àngels, moltíssimes gràcies. Gràcies per estar amb nosaltres. Nosaltres posem ja el punt final, des d'ací, des d'este escenari que ha sigut el punt d'atenció de la Poefesta. Junts per la poesia, orgullosos. La Poefesta és d'Oliva i la Poefesta, com s'ha dit, és Oliva. Gràcies per estar amb nosaltres, espero que hagin disfrutat. L'any que ve, estic pensant, 20a edició, número redó. 2 dècades i així ho celebrarem. Estarem així per comptar-ho. Perfecte. Bueno, ja posem el punt final. Gràcies per acompanyar-nos i fins a la pròxima Poefesta, sempre, sempre així, en Oliva.